Bon dia, amics de YouTube. Al vídeo d'avui mostrarem com vam desmuntar la roda de darrere i retensar la cadena de la MacBook Montana X-R1. Com que tocava fer la cadena, vam desmuntar la roda ja que ens donava la impressió de que l'eix estava molt sec. Necessitarem diverses eines, com una clau fixa del número 18 i dos del número 13, a banda d'un got de 19 mm i una carraca. A més, vam fer servir la clau en T i la clau dinamomètrica. Vam començar a desmuntar la roda de darrere i el primer que vam fer va ser treure el tap de goma que protegeix la femella. Després vam necessitar la clau fixa del 18 per subjectar l'eix de la roda, per un costat, i la clau en T amb el got del 19 per afluixar la femella. Una vegada va estar més fluix, vam seguir amb la carraca. Si només s'ha de tensar la cadena, l'eix no s'ha de treure, només s'ha d'afluixar la femella, per a que els tensors de la cadena puguin treballar lliurement. Penseu que el manteniment de la cadena és molt important. En aquesta cadena i en aquesta moto s'ha de revisar cada 500 km, que coincideix també quan l'engreixem, a no ser que s'hagi engreixat addicionalment per alguna circumstància especial, però tot això dependrà de la vostra cadena i de les seves característiques, perquè hi ha cadenes que es pot allargar el seu manteniment fins als 1000 km. I ja vam poder treure la femella i la pletina. Ens vam ajudar de la massa de goma per treure l'eix. I ara toca subjectar la roda amb els peus i estirar l'eix amb la mà fins que surti. Al treure'l, vam poder veure el que ens pensàvem. L'eix estava molt sec. La pinça de fre subjecta per l'eix i un canal on va jutjada, i ara és hora de treure-la, estirant-la una mica endarrere. Per desencaixar la cadena, només vam haver de tirar la roda una mica endavant. Així, amb la cadena fora, ja es pot treure la roda. Amb un filferro vam penjar la pinça de fre perquè no pengés sobre el tub hidràulic i el cable de retorn del sensor que mesura la velocitat. D'aquesta manera no es castiga aquest sistema. La roda la vam deixar sobre un tros d'escuma, així queda protegida. Vam retirar la corona de la transmissió amb la boixa i vam veure que estava en perfecte estat, així com el silent block de la boixa de la roda. A l'altre costat està el fre de disc, amb el disc fònic, i vam retirar la boixa que fa de separador per netejar-la també. Vam fer servir un tornavís i un drap per netejar l'interior.
L'eix el van repassar també amb líquid desengreixant i un drap. I ara que ja teníem tot net, vam tornar a engreixar totes les parts. El silent block de la boixa de la roda no necessita greix. A mi m'agrada ficar-lo perquè si fiquem greix ja no entra aigua. El greix que faig servir és greix de liti per rodaments d'automoció. Ah, i una coseta, no us oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Quan apliqueu el greix, vigileu de no contaminar les parts que no pertoca, com podria ser la coberta de la roda, el fre de disc i el disc fònic. I ara ja fiquem la boixa que fa de separador també engreixada. I com no, molt important, tornar a engreixar l'eix, que quedi ben escampat. Les peces netes i engreixades jo les vaig deixar en un drap net. I ara ja és hora de tornar a muntar la roda. Primer encaixarem la cadena. I una vegada tot estigui al seu lloc, presentarem l'eix. No passarem l'eix del tot, perquè encara hem de muntar la pinça de fre. El passarem fins que veiem que està a punt de sortir. Ara ja despenjarem la pinça de fre i la encaixarem al canal on va jutjada. No li doneu cops, perquè en principi ha d'entrar bé a la primera. Penseu que està el cable de retorn del sensor de la velocitat. Ah, i una cosa que no havia dit, no apreteu mai el pedal de fre o la maneta si la pinça està desmuntada, perquè si ho feu tancareu les pastilles i no entrarà després al disc. Si us passés això, doncs no quedaria el remei que desmuntar les pastilles i obrir els pistons. I ara, a poc, ja anirem fent passar l'eix, primer subjectant la pinça de fre i després, en compte, fent-lo entrar al tensor de la cadena. Quan surti la rosca de l'eix
ens haurà tret el greix sobrant. Netejarem la rosca amb un drap i netejador de discos de fre. I ara ja toca muntar la pletina del tensor de la cadena i la femella. L'apretarem mateix amb la mà, perquè ara hem d'ajustar la cadena. L'amplitud que hem de deixar a la cadena és de 15 a 25 mm, però aquesta mesura és en la moto acabada, o sigui, l'eix apretat, i amb el conductor sentat al seient. Quan s'apreta l'eix, estira més o menys un centímetre la cadena, i després, quan seu el conductor, també varia. Tot això s'ha de tenir en compte quan s'ajusten els tensors. Ajustarem els tensors fent servir les referències del basculant i utilitzarem les claus fixes del número 13. L'alineació del pinyó, cadena i corona ens ha de quedar perfecta. Una vegada que tinguem les femelles que tiben els sensors a la mesura que toca, les fixarem amb la segona femella. La femella primària la deixarem fixa i la secundària l'apretarem una mica. Femella contra femella. Així quedaran fixades. Això farem als dos tensors. I ara toca apretar la femella de l'eix i ajustarem la clau dinamomètrica a 75 Nm. Muntarem el got de 19 mm a la clau dinamomètrica i utilitzarem la clau fixa del 18 per aguantar a l'altre costat. I ara ja tenim la roda llesta, només cal tornar de ficar el tap de goma. Per acabar, netejarem el disc de fre, utilitzant líquid netejador de discos de fre i un drap. A mi no m'agrada aplicar directament l'esprai, així evito contaminar les superfícies que no toca. No ho havia dit, però aquest vídeo formarà part d'una llista de reproducció dedicada a la mecànica i manteniment d'aquesta motocicleta. Al canal podreu trobar molt més vídeos de mecànica, a banda de tots els documentals dels viatges que anem fent. Ja podeu veure com està sortint brutícia del disc. La neteja del disc de fre és una tasca que heu de fer a la vostra revisió de manteniment periòdica. Ara quan acabem, bombarem unes quantes vegades el pedal de fre, per si amb la manipulació s'han obert una mica les pastilles. Així la moto ja quedarà totalment operativa. Esperem que us hagi agradat el vídeo. Cliqueu like i subscriveu-vos al canal. Ens veiem en un altre vídeo.